Per a nosaltres, la formació professional és una eina de desenvolupament territorial de la ciutadania i una eina de desenvolupament professional per a la classe treballadora, garantint la possibilitat d'una ètica professional i d'un empoderament front a la precarietat laboral. Com a sindicat més representatiu, estem al Consell Valencià de la Formació Professional i, a més, per l'eliminació de la bretxa de gènere, com posarem de manifest en la celebració de les jornades de formació professional celebrades el passat mes de maig. Hem presentat propostes en la Junta de Personal sobre qüestions com l'elecció dels directors i les directores en els centres integrats, la contractació de professorat especialista o el finançament dels cicles formatius. Cal derogar la LOMQE. La LOMQE dissenya itineraris formatius en funció de l'expedient acadèmic i no dels interessos de l'alumnat. Reivindiquem un altre model d'FP dual, amb un contracte de treball digne per a l'alumnat. Cal proporcionar els desdoblament del professorat per a millorar i garantir un ensenyament de qualitat. Davant de la important demanda, augmentar l'oferta de l'AFP pel desenvolupament de la normativa de la formació professional. Amb tu continuarem lluitant i aconseguint millores per al professorat valencià.